Solidaritat, que denuncia avui mateix davant la Fiscalia l'expresident de la Diputació del cas dels sobresous. És anomenat cas de les motxilles. Segons ha pogut saber aquest programa, la denúncia és contra els socialistes Manuel Royes, José Montilla, Celestino Corbacho i Antoni Fuguer com a responsables d'establir i mantenir complements de sous suposadament il·legals durant 10 anys i que, de fet, l'actual president Salvador Esteve ha deixat de pagar en tenir-ne coneixement. Els diputats de Solidaritat, Alfons López Tena, Uriel Beltrán i Toni Strubel, creuen que els expresidents Montilla, Royes, Corbacho i Fuguer han pogut incórrer en un delicte de prevaricació o malversació de cabals públics. Recordem que l'anunci es presenta després que Salvador Esteve no hagi volgut facilitar als diputats independentistes el nombre total de persones que han cobrat aquests sobresous els últims anys a la Diputació, ni tampoc la quantitat total.